Tinc una pregunta que fa mesos que vull fer. Això del coronavirus durarà gaire? Tots ens preguntem el mateix, què és el que menys t'agrada d'estar a casa? No poder veure els meus amics, no poder estar al menjador perquè la mare teletreballa i la meva germana, que és molt pesada. Tens raó, quina ràbia, oi? A ningú li agrada estar confinat, encara que sigui per pocs dies. Però pensa que també vam passar bons moments en família. És cert que no sortir de casa ens limita molt. Ens disgusta deixar de fer coses que ens agraden, tant a grans com a petits. Però mira, parlar amb els de casa de les coses que ens passen, de les nostres emocions, ens fa sentir millor. Vols dir que si tots riem és millor? I tant, no és fàcil organitzar-se. Cal que diguem el que necessitem. Necessitem temps i espai per treballar, per fer deures, però també per distreure's, per jugar, per contactar amb els amics, amb la família. I és veritat que a vegades no ens posarem d'acord, però cal parlar-ho. Què et sembla? Sí. Ho pots dir a casa, això? Clar que sí. A tots ens agrada passar-ho bé amb els de casa, per cuinar, per jugar, però també volem tenir moments per estar sols i per estar tranquils. Va bé baixar el ritme i crear noves rutines per fer coses diferents i no estar tot el dia sense fer res en pijama. Però tampoc cal estar molt nerviosos fent tasques tota l'estona sense parar ni un moment. Podem fer calendaris amb l'horari que ens funcioni a tots. Podem fer una taula de responsabilitats, podem fer una llista d'activitats que ens il·lusionin. Ens passarem la vida fent horaris. Ara confinats, ara no. Els canvis també fan que tinguem bones idees i aprenguem a saber què cal prioritzar. Depèn de nosaltres que siguem persones més obertes i flexibles i que formem una família més unida i comprensiva.